No fa gaire temps, uns pocs anys ençà, la ciutat de Terrassa va obrir el primer circuit de ciclisme a Catalunya, una iniciativa pionera que, en forma de degoteig, es vol estendre pel territori. Si l'aposta tradicional esportiva dels municipis passava per piscines, camps de futbol i altres equipaments d'ús comú, el món del ciclisme vol reivindicar els seus espais. Circuits tancats al tràfic, de certa complexitat tècnica, adaptats al ciclista urbà, però també a l'assidu de les grans marxes que permeti gaudir de la bicicleta en completa llibertat. Ara a Terrassa s'afegeix una segona infraestructura d'aquest nivell, el Parc Ciclista del Llobregat. Situat entre els municipis d'Esplugues de Llobregat, Sant Joan d'Espí i Sant Just Desvern, i comptant amb la implantació econòmica també de l'Ajuntament de Cornellà de Llobregat. Aquest és un equipament que en només 2 mesos de vida s'ha declarat rentable, eficient, sostenible i molt útil dins d'una zona densament poblada i molt congestionada pel trànsit, però amb un gran número de practicants. La meva tasca dins del circuit d'aquest parc ciclista és soc el controlador i coordinador del circuit. Soc la persona enllaç entre els ajuntaments i la Federació Catalana, a part de donar classes aquí, perquè soc tècnic també, assessorar la gent en qualsevol tema sobre el ciclisme. La nostra intenció també dintre d'aquest circuit o d'aquest parc és que la gent pugui venir aquí tranquil·lament i orientar-se, assabentar-se de petits problemes que puguin tenir ells envers a la bicicleta o a la seva alimentació esportiva. Tenim plantejat també de fer uns cursets i unes xarles sobre educació viària, educació d'alimentació i alimentació esportiva. La inauguració de la instal·lació va comptar amb el president de la Generalitat de Catalunya, Josep Montilla, acompanyat pels alcaldes de la zona i la presidenta de la Federació Catalana de Ciclisme, Carme Mas. El circuit incorpora 2 variants. Per un costat, un itinerari sobre asfalt de 648 metres sobre una carretera de 7 metres d'amplada amb voreres d'1 metre per cada costat. Al mateix temps, sobre part del mateix circuit, es pot gaudir d'un altre de 250 metres. Al centre s'estableix un recorregut per BTT molt tècnic d'1 quilòmetre de llargada. L'equipament està obert de dilluns a divendres de 18 a 22 hores i els dissabtes de 10 a 13 hores, oferint la possibilitat d'entrenar les tardes d'hivern amb l'enllumenat de tot el circuit. A principis de juliol es van organitzar uns casals d'estiu organitzats per l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. Uns 110 nens van passar per aquest circuit. Van gaudir de valent amb l'organització de gimcanes i exercicis sobre el traçat de BTT. Hi ha una planificació que volem donar, que això sigui com una activitat dintre de l'horari lectiu de les escoles. Igual que van a la piscina, que puguin venir aquí a fer ciclisme. Per això ja adequarem el circuit i portarem bicicletes més petites perquè tothom pugui anar amb bicicleta i ensenyar-les. Després hi haurà horari per la tarda, que serien jornades extraescolars, que serà escola de ciclisme. Que això ja els ajuntaments ja s'ho han comentat, que és el que primordialment volen, que fem una escola de ciclisme, que no serà competitiva perquè la competició ho portaran els clubs. Ara la Federació Catalana de Ciclisme, gestora del circuit, vol ampliar el mapa d'aquests equipaments. Tot i els moments complicats en sentit econòmic, escau la inversió en aquest tipus d'instal·lacions que ofereixen la possibilitat de desenvolupar l'afecció per la bicicleta.
un estri de transport que esdevé clau en el futur de les grans ciutats.